Benvingudes i benvinguts a la presentació del llibre Històries secretes de Ramon Breu. Jo soc l'Arnau Carner, membre de l'editorial Tigre de Paper Edicions. És l'editorial amb la qual hem editat el llibre. S'ha de dir que és el segon llibre que editem del Ramon. El primer és La mirada del botó. Una mica res, només com a editorial, nosaltres som una petita editorial independent situada entre Manresa i Nou Barris, que fa 3 anys i escaig que hem vist la llum, i una mica doncs la nostra intenció al néixer i el que hem procurat mantenir durant aquests 3 anys és el fet d'editar obra de novel·la, narrativa o assaig en català i que el seu contingut doncs transmeti algun sentit de crítica social o faci pensar una mica a la lectora i al lector en quin món estem vivint. És explicar una història aparentment més o menys banal, anecdòtica, o simplement com si ell fos simplement el reporter que explica aquest fet, però amagant hàbilment al darrere la seva veu, aprofitant per repassar, i si al moment no fos tan solemne diria repartir llenya, entre diferents estaments, gent, professions de la societat. Que expliquin històries verídiques, però històries que han estat amagades per alguna raó, no? Per vergonya, per oblit, per mala fe, per un pacte de silenci, per qualsevol raó, aquestes històries han quedat sepultades, han quedat enterrades. I llavors aquestes noies, tan espavilades, demanen als oients que truquin i que ho expliquin. I bé, comencen a explicar-se una sèrie d'històries i tenim una mena de ventall, una mena de mosaic d'allò que en el present actual ens seguireja. La veritat és que per mi la ràdio, com deia abans la Xavier, i és molt més jove que jo, però per mi la ràdio ha estat un element important. La gent de la meva generació, que som aquella gent que tenim 50 i molts, 60 pocs, Sí que n'opino de la presentació, de moment res encara, és a dir, la presentació, efectivament, hi ha uns individus que saben el que diuen, presenten uns arguments enraonats, correctes, que ajuden a presentar i a vendre un article, diu, però em falta això. Jo, quan hauré llegit aquest llibre, sabré si efectivament tot allò que m'han dit, ni que fos molt sumari, s'ajusta, s'adequa a la lectura o si és un frau, cosa que suposo que no, però em falta poder lligar totes dues informacions. És a dir, que jo calculo que d'aquí una setmana i mitja que hauré llegit aquest llibre, aleshores sí que efectivament podré tenir un criteri i una opinió de dir què tal aquella presentació. Diu, mira, sí, efectivament, em van presentar de manera adequada aquest llibre, perquè el llibre aquest diu això, diu allò, i m'inspira, em porta, em recupera aquest tros de memòria aquell altre. Fins que no passi això, la meva opinió és així de pobra.